El mag va néixer perquè neix el Reina Sofia. Si no, no hi ha magma. El magma, quan neix, va procurar que Santa Mònica no hi fos. La idea del magma era que fos un museu que exposés l'art català des del 97 fins al temps present. I jo no sóc gaire sensible a l'art modern, ho trobo d'una tremenda faredor, no? El Richard Meyers la convida a venir a Barcelona no per fer un museu d'art contemporani, sinó per fer alguna cosa. Me daba risa el ver cómo esa gente que venía de Barcelona se quedaba con la boca abierta o que lo que le estaba ofreciendo Saint-Louis Froment para ellos era como... ¡Ah! I la gent de Barcelona, i la gent allò no baixa de la Diagonal, per dir-ho d'una manera, de la Diagonal cap avall, i entrant al MACBA en segons quines hores i en aquella plaça, exigeix un cert esperit. En aquell moment l'Ajuntament era progressista, la Generalitat era conservadora. I els de la Fundació del Museu d'Art Contemporani amb frívols internacionals. I això és una importació típicament americana, perquè si el Rodés no introdueix aquesta idea aquí, tot això no existiria. Que no deuen de caure mai en Espanya, en el sistema americà. Vam guanyar. Llévame a no ser.